Què són els factors de creixement? Bueno, si heu buscat internet o heu mirat algun centre mèdic, haureu vist molts noms, que si el plasma ric en plaquetes, el plasma ric en factors, els factors plaquetaris, els factors de creixement. En principi, tots aquests noms, com veureu al final, tots són correctes, tots estan bé, tots són sinònims, no? Poder el més adequat seria parlar de plasma ric en plaquetes, que és el que més o menys es diu. Però, bueno, al final hem titulat la xerrada de factors de creixement perquè és el terme que segurament la gent més utilitza, inclús entre metges també col·loquialment també parlem dels factors. Però, com veureu, tot això són sinònims. Per saber què són els factors de creixement, primer hem de fer una breu repassada de la composició de la sang. Què és la sang? Quins elements tenim a la sang? Les plaquetes són els que fan el tap quan hi ha una hemorràgia, els que fan els qualls, no? Això ja ho sabíem. Però, com veureu, tenen moltes més coses les plaquetes. Com actuen les plaquetes? Aquí veieu. Quan hi ha un teixit, aquí veiem un teixit que aquí té una interrupció, una lesió, d'acord? Què passa? Aquí veiem les cèl·lules, els vermells, els blancs i les plaquetes petitetes. Les plaquetes són les primeres que arriben i un cop detecten la lesió, canvien de forma i s'activen. Les plaquetes són com el primer cos de contingència que arriba allà on s'ha fet mal un teixit. I fan el quall, fan un tap. Creen fibrina, fan un tap. En aquests grànuls que hi tenim, a part d'altres coses, els factors de creixement. En aquests grànuls de les plaquetes és on estan els factors de creixement que a nosaltres ens interessen. N'hi ha més, però els que ens interessen i els que parlarem són aquests. Per això les plaquetes són les protagonistes de tota aquesta història. Què són els factors de creixement? Ara que sabem on són, hauríem de saber què fan els factors de creixement, per què són tan importants. Igual que un cap d'obra és el que dirigeix i li diu a les brigades d'encofradors, de guixaires, del que sigui, què han de fer i en quin ordre ho han de fer per reconstruir o per construir qualsevol cosa, les plaquetes una miqueta, per entendre's, farien aquesta funció. Les plaquetes fan això i moltes més coses, però entre elles fan això. Aquí és una llista de totes aquestes molècules que són factors de creixement, que són les substàncies aquestes que no ens interessen, no me les sé ni jo, i és una cosa que ens interessa, el que fan. I què fan? Moltes coses, com veieu aquí. Entre altres coses, estimulen la proliferació cel·lular d'altres cèl·lules, és a dir, fan que altres cèl·lules es divideixin més ràpid. Estimulen també la migració, és a dir, que a través de senyals atrauen altres cèl·lules. L'angiogènesi vol dir que les plaquetes també estimulen la formació de nous vasos, que són importants per reparar un lloc on hi ha un dany en un teixit. És com portar vies de tren, fer nous vasos sanguinis que portin allà els factors és una de les maneres de curar-se, i les plaquetes també hi participen. A més, estimulen secreció de diverses substàncies, una d'elles l'àcid hialurònic, que és el lubricant de les articulacions. A més, fan alliberament d'unes substàncies que són antiinflamatòries i analgèsiques nostres, que tenim dintre del cos. A més, s'ha vist que tenen propietats, aquests factors, antimicrobianes, que combaten alguna infecció. I a més, també estimulen el que diem diferenciació cel·lular. Què és la diferenciació cel·lular? Heu sentit parlar de les cèl·lules mare, suposo. Doncs les cèl·lules mare són cèl·lules que poden transformar-se en altres cèl·lules. D'acord? Les cèl·lules són les cèl·lules del fetge, no té res a veure amb la cèl·lula del múscul, no té res a veure amb la cèl·lula de l'os. Però hi ha cèl·lules que poden transformar-se en múscul, que poden transformar-se en os, que poden transformar-se en fetge. I poden, depèn de quines senyals rebin, agafar un camí o un altre, és com agafar estudis i dedicar-s'hi fins que al final t'especialitzes. Sí, les cèl·lules mare són cèl·lules que es diuen pluripotencials, és a dir, una cèl·lula, una neurona, és una neurona i ho serà tota la seva vida. Un miocit, una cèl·lula de múscul, ho serà tota la seva vida. Però per famílies hi ha cèl·lules, per exemple, la més clara és la cèl·lula embrionària, la cèl·lula quan es forma, les primeres cèl·lules que es formen en un ser viu, aquelles cèl·lules, enteneu que són cèl·lules que poden anar-se transformant en cèl·lules més específiques per cada cosa. Per això, després de nosaltres,
naixem amb teixits diferenciats, amb òrgans diferenciats. Les cèl·lules mare, hi ha diversos nivells de cèl·lules mare, hi ha les que poden fer-ho tot, les que poden fer moltes coses, hi ha diversos nivells, però el concepte és que una cèl·lula mare és una cèl·lula que es pot diferenciar i que es pot transformar amb la cèl·lula que a tu t'interessa, que estan per sobre, diguéssim. Com si digués el jefe per sobre o algú que en sap més i que pugui ser en una empresa, pugui fer o de recepcionista o pugui fer de videll o de xofer. Si tu només saps conduir, això, però si estàs per sobre, podràs fer les tres coses. Doncs això és el mateix. I com reaccionen aquestes cèl·lules? Aquestes cèl·lules, una de les coses que fan que vagin cap a un cantó o cap a l'altre és els factors que alliberen les plaquetes. Aquí veieu, les plaquetes modulen d'alguna manera com aquestes cèl·lules s'han de diferenciar cap a una cosa o cap a l'altra. D'acord? I això ho fan per mecanismes que són realment molt habituals al cos, però que són complicats d'entendre, que és a base de senyals, de molècules que van a la cèl·lula, es fixen i a partir d'aquell moment la cèl·lula es comporta d'una manera, de manera que aquella senyal que ha arribat des de fora fa que la cèl·lula es comporti diferenciant-se o multiplicant-se al doble, o això són senyals que arriben. Els factors de creixement són senyals que envien les plaquetes i altres cèl·lules, però en aquest cas les plaquetes, perquè les altres cèl·lules facin coses que han de fer, o créixer més ràpid, o transformar-se en les cèl·lules que ens interessen, o eliminar segons quin tipus de reacció, és a dir, són com senyals que envien a la resta de l'organisme per curar el dany als teixits. Ara que sabem una miqueta què són els factors de creixement, com funcionen, ara podem començar a intuir de què va tot això, és a dir, quin objectiu tenim amb aquest tractament. Amb aquest tractament l'objectiu que tenim és tota aquesta reacció que les plaquetes fan cada dia al cos és agafar-la, reproduir-la amplificadament, és a dir, reproduir-la de manera multiplicada i dirigir-la cap al lloc on nosaltres volem curar una lesió. Si tenim un mal al genoll, agafarem les plaquetes, els hi direm poseu-vos en guàrdia i les enviarem al genoll. I en el genoll és on faran la feina que han de fer. Com que el que aconseguirem és un concentrat de plaquetes, la feina que faran serà la que fan normalment multiplicada exponencialment. Això és un tractament, està tractat com un medicament. Aquí veieu el decret de la Legió Espanyola que diu que això, el plasma autòlogo vol dir el propi plasma, s'ha de considerar com un medicament d'ús humà, com qualsevol altre medicament. I per tant està sotmès a tota la regulació de la resta de medicaments. D'acord? De seguretat a l'aplicació, d'eficàcia, és a dir, tu per donar un medicament has d'haver demostrat que és eficaç, perquè si no, no està autoritzat. Si dono una aspirina pels peus plans, et diran, no senyor, vostè, no, escolti, jo la dono, faci el que vulgui, però no va, això no pot dir-ho vostè. Per això cada medicament té les seves indicacions i no altres. Vull dir que les indicacions és una llista molt específica de cada medicament. Traçabilitat, què vol dir? Que s'ha de poder seguir, s'ha de determinar cada tractament d'aquests, s'ha de registrar i s'ha de poder fer un seguiment per si hi ha un problema més tard. Com tots els medicaments tenen el seu número de lot i això, també s'ha de poder fer el seguiment d'aquest qualsevol medicament. Farmacovigilància, això és a dir que els metges estem obligats a avisar dels efectes adversos com qualsevol altre medicament, que detectem en un pacient, i d'informació al pacient. Per això, per fer els factors per fer aquest tipus d'això, vostès han d'omplir un formulari conforme accepten aquest tractament. Però l'important és que aquest tractament té totes les garanties que té tots els medicaments. I si no es fan entre aquestes garanties, està mal fet, no es pot fer. És una cosa seriosa. I en teoria tothom que ho fa ho ha de fer bé. El resum seria que els factors de creixement, o el plasma ric en plaquetes, com li vau dir, és un tractament que és eficaç, que és fàcil, perquè es fa ambulatoriament, és eficaç, com heu vist, perquè ja hi ha evidència científica que això funciona, i que a més és un tractament segur.